Hauria Europa de tenir un exèrcit únic? Actualment, cada país europeu té el seu propi exèrcit. Però molts es pregunten, no seria millor tenir un únic exèrcit europeu que pogués competir amb els Estats Units, la Xina o Rússia? Un exèrcit europeu seria més eficient i reduiria molts costos i, a més, incrementaria el paper de la Unió Europea al món. Perquè la veritat és que, siguem clars, la Unió Europea és econòmicament molt forta, però militarment no tant. Però no tothom hi està d'acord, perquè normalment les concessions de sobirania són molt complexes, però encara més si es tracta d'un exèrcit, ja que és el que millor defineix la sobirania nacional. De fet, després de la Segona Guerra Mundial, aquest debat ja es va tenir, però no va sortir endavant per diferències polítiques. Ara, però, amb la guerra d'Ucraïna i influències estrangeres, com la de Rússia o la segona administració de Trump, aquest debat ha tornat a sorgir. Hi ha qui pensa que crear un exèrcit europeu duplicaria l'estructura de la OTAN i tampoc no voldria fer enfadar els Estats Units. Però siguem sincers, un exèrcit europeu podria ser molt capaç de rivalitzar amb Estats Units, la Rússia i la Xina. Però també hi ha qui pensa que deixar la seguretat d'Europa en mans dels Estats Units i la OTAN no és tan bona idea. I per això ens preguntem,